són protagonistes de l'últim acte que tindran com a falleres majors de la Pobla. Dissabte passat, Teresa Contelles i Marta Valls feien el seu últim passacarrer com a màximes representants de la Pobla. Un passacarrer per portar-los ací, a la Casa Gran. Enguany, el comiat de les falleres majors de la Pobla s'ha volgut celebrar de manera independent a la presa de possessió de les noves representants. D'esta manera s'ha volgut donar més protagonisme a este acte. Un acte que començava amb el minut de silenci per José Miguel Estellés. Després, moment de donar inici a l'acte. Primer que res, estendars de la Junta Local fallera a l'escenari i a continuació les falleres majors, la infantil Teresa Contelles i també Marta Valls. Amb elles a l'escenari es cridava les màximes representants de Junta Local, la regidora Rosana Marín i l'alcaldessa Mari Carmen Contelles. Les primeres paraules de comiat les dedicava el copresident de la Junta, Ruperto García. He de dir-vos a les dos que aquesta experiència, que és una cosa que mai se vos va oblidar, penseu que heu disfrutat com les que més. Se vos va notar en la cara, com guardia i en cada acte de vostra cara. Després s'omplia l'escenari amb totes les falleres de l'acord d'honor. Una a una, les falleres majors eren cridades a l'escenari. També aquells que formen part de l'organització de Junta Local. Amb l'escenari complet, moment dels parlaments. La regidora de Falles, Rosana Marín, s'acomiadava de les dos falleres que han representat a la Pobla i els agraïa la seva dedicació. Vius les falles, igual com Marta, viscau les falles al 100%, s'involucreu en el món faller i per a mi ha sigut una de les coses més emocionants el poder estar, ja ho he dit antes, en les dos compartint aquests moments tan especials. Després, les protagonistes, Marta i Teresa, dedicaven paraules d'agraïment a tots els que els han donat suport i recordaven els moments que han viscut. Avui és el final d'aquell somni que va començar el juliol del 2009. Cada acte ha sigut especial per a nosaltres i hem passejat per tot arreu orgullosos de representar el nostre poble. Hem compartit juntes actes importants com el Dia de Diputació, veure la mascletà des del balcó de l'Ajuntament de València, la cabalgata del Regne i, com no, el besamans a la mare de tots els valencians. El pas de les falleres majors sempre deixa un record a l'estendard. Les dos falleres li posaven el corbatí. Tancaven així el seu any. Prenia aleshores la paraula l'alcaldessa Mari Carmen Contelles. Destacava el treball de Junta Local en este últim any i, sobretot, el de les falleres. Enhorabona per haver estat sempre ahí. Enhorabona per haver anat sempre en un somriure. Enhorabona per haver segut i haver portat el nom de la Pobla de Vallbona a lo més alt. Gràcies. I l'himne regional posava fi a este acte, un acte que s'ha fet per primera vegada i que ha tingut com a objectiu homenatjar les falleres que han dedicat l'any a representar a la Pobla.